van guanyar les eleccions el 5 de novembre del 2018, amb l'objectiu de modernitzar, il·lusionar, rejuvenir i feminitzar l'institució, fer de Foment del Treball la casa gran dels empresaris i empresàries de Catalunya. Amb aquest objectiu recuperem la unitat d'acció empresarial amb PIMEC i amb la CECOT. Incorporem els autònoms i a la indústria cultural. 10 de les 24 comissions estan presidides per dones i Foment compta amb 5 vicepresidentes. També estan representats els joves a través de l'AIGEC i del Talent Hub Institute. El desembre del 2018, amb els Premis Ferrer Salat, convoquem els presidents Pedro Sánchez i Quim Torra i l'alcaldessa Ada Colau. Volíem propiciar el diàleg. El febrer del 2019 treballem amb Barcelona Tech City, la Mobile World Congress i la Fira de Barcelona o el Segle d'Economia. A l'1 d'abril, al Segle Financer, defenso la col·laboració públic-privada i la necessitat d'explorar un nou contracte social. Al setembre liderem un front comú per la seguretat ciutadana a Barcelona, amb la complicitat de la Generalitat, de l'Ajuntament de Barcelona i del Govern de l'Estat. Proposem modificar el Codi Penal. És a l'octubre quan Foment amb PIMEC, Segle d'Economia, Cambra de Comerç, UGT, Comissions i amb l'Ajuntament de Barcelona demanem diàleg per compensar el dèficit d'infraestructures que pateix Catalunya. Però un mes després, el 14 de març, el govern decreta l'estat d'alarma per la pandèmia. Estem preparats per la pitjor crisi que mai hem viscut. Al llarg d'aquests mesos de confinament i restriccions, estem al costat de l'Hospital Clínic i de la Creu Roja i proposem també solucions com l'ajornament del pagament d'impostos, la posada en marxa dels ERTOs o també demanem 50.000 milions d'ajuts directes a les empreses. I adrecem una carta a la cancellera Merkel per demanar una emissió de coronabonus de 1,5 milions d'euros. És l'inici dels fons Next Generation. Ja al febrer del 2021 condemnem els actes vandàlics i exigim responsabilitats polítiques pels aldarulls al carrer. Al març de l'any 2021, Foment lidera el clam unitari. Ja n'hi ha prou, concentrem-nos en la recuperació a l'estació del Nord, per la no violència i la recuperació econòmica. Avui podem dir amb orgull que dins de Foment està el 75% del PIB català, 25 organitzacions territorials i 95 sectors industrials i que representem més de 250.000 empreses i empresaris autònoms de Catalunya. Foment és una organització viva i activa.